Crespià va ser un dels municipis del Pla de l'Estany més castigats pel temporal Glòria que va afectar el conjunt del territori entre el 21 i el 23 de gener de l'any passat. Un any després, l'Ajuntament ha invertit uns 60.000 euros per poder reparar aquells desperfectes més importants i urgents i ho ha pogut fer gràcies als recursos propis, perquè les subvencions d'altres administracions han estat notificades però no s'han pagat a l'espera que el consistori acabi de justificar totes les despeses. Per sort, hem pogut tirar de recursos propis i no hem hagut d'esperar que ens arribés la subvenció per poder executar l'obra. I bé, estem-nos en allò que se sol dir. El temporal Glòria, que el Pla de l'Estany va deixar registres superiors als 300 litres per metre quadrat en 3 dies, va provocar una crescuda sobtada de la Riera Merlè al seu pas per Crespià, on va tirar a terra un mur i també hi va haver afectacions importants a diversos camins rurals del municipi. L'episodi també va ocasionar l'entrada d'aigua al local polivalent, al restaurant La Trobada i a l'Ajuntament, a més dels habitatges particulars del costat de la Riera, on va entrar fins a un metre i mig d'aigua. En total, l'Ajuntament va quantificar els desperfectes en més de 430.000 euros. El mur ha estat reparat i els camins s'hi han fet les actuacions bàsiques per fer-los transitables de nou, però cal invertir-hi molts més diners. L'alcalde Xavier Quer lamenta que sigui en aquest àmbit en el que han rebut precisament menys ajudes. La llàstima és que, per exemple, per camins no ens han ajudat tant i els camins potser també és el que va quedar més malmès i els hem hagut d'anar reparant no tan bé com voldríem, però bueno, mica en mica també els hem anat fent tots i els continuarem anant fent. Més enllà dels 60.000 euros invertits, l'alcalde calcula que encara s'haurien de destinar uns 60 o 70.000 euros més per arreglar els desperfectes del Glòria, sense comptar les actuacions en els diversos camins rurals. Entre la Generalitat de Catalunya, l'Agència Catalana de l'Aigua i la Diputació de Girona, estima que rebran uns 100.000 euros. Pel que fa a les obres pendents, assegura que s'aniran executant en funció de la disponibilitat econòmica del consistori.